Un ajuntament català ha estat aquest dia notícia pel tema de la immigració. Es tracta, com bé sabeu, de l'Ajuntament de Vic. Jo crec que l'Ajuntament de Vic no és el problema de la immigració ni a Catalunya ni a Espanya. L'Ajuntament de Vic, que és un dels ajuntaments que més i millor ha fet les coses des del punt de vista de la integració dels immigrants a la comunitat d'acollida, és un exemple o un termòmetre, digueu-li com vulgueu, de la difícil situació a la que ens ha portat la política socialista del papeles para todos. Un immigrant té dret a rebre del lloc on va els drets i els deures inherents a aquell lloc. Necessita ajut perquè és el que ha vingut a buscar, necessita suport i necessita trobar millors condicions de vida de les que tenia a casa seva. Si no, segurament, com entendreu, no s'hagués mogut del seu país. I això, per desgràcia, no ho podem fer-ho si no som capaços de regular els fluxos de gent. Si no som capaços de dir, escolta, primer n'integrarem els que tenim i després en anirem integrant més. El que no pot fer una societat, i a més una societat petita com la catalana, és tot en un plegat rebre a milers i milers i centenars de milers de persones i tindre que resoldre-los tots els problemes i tots de cop. Això és la política socialista, que és la no política, perquè això no és política, això és senzillament mirar de sortir del problema dient, bueno, que vingui tothom i ja veurem el que fem. Com us deia, l'Ajuntament de Vic crec que ha sigut un termòmetre i a més el millor termòmetre, perquè és l'Ajuntament de Catalunya que més i millor fem les coses, un termòmetre de que així no poden seguir les coses. Una societat com la nostra té que ser capaç de regular els fluxos de gent, té que ser capaç de donar a aquests ciutadans tots els drets, però també tots els deures que necessiten. Això, avui per avui, tal com han fet les lleis el senyor Zapatero i el seu partit, és impossible. Esperem que els vents de canvi a Catalunya i canvi segurament amb el govern espanyol, porti que la política d'immigració es faci d'una manera més seriosa i molt més coherent el que necessitem tots plegats.